Benvinguts al videoblog Esgarrinxades Utòpiques. Avui parlarem d'Intemperie, del Jesús Carrasco, publicat per Seix Barral. Aquesta és una novel·la relativament curta que parla d'un nen que escapa de casa del seu pare en un poble perdut a la Plana, en un lloc inconcret, i va parar a un indret on hi ha un pastor de cabres descansant. A partir d'aquí el pastor es converteix en el seu protector mentre la gent del poble el busca. Del que parla aquesta novel·la és de com el nen intenta fugir de la seva realitat, com assumeix la responsabilitat de desaparèixer d'allò que li fa mal, d'esborrar-ho, i de com fuig endavant sense tenir un pla previst, un nord exacte o un objectiu concret. El seu únic pensament és desaparèixer del poble, de casa seva, i buscar un refugi. No sabem per què, quan comença la novel·la, i ho anem descobrint de mica en mica. D'aquesta novel·la el que m'agradaria sobretot destacar és la brutalitat amb què explica els fets. Estem parlant d'una societat com a molt bàsica, amb una manera d'actuar que ara mateix des del nostre punt de vista ens pot semblar molt llunyana, i apareixen unes imatges molt dures que si no tens una mica d'estómac et poden ferir la sensibilitat, diguéssim, i crec que és una novel·la no apta per a persones aprensives, perquè hi surten imatges que ens poden colpir bastant. Pel que fa al vocabulari, és un vocabulari molt ric, amb paraules molt específiques del món de la ramaderia, moltes de les quals jo desconeixia i que per tant he hagut de buscar. Per tant, és una novel·la que et demana bastant per part teva d'implicar-t'hi per entendre-la bé. I sobretot serveix també per imaginar-nos una vida totalment diferent de la que tenim nosaltres, d'una duresa i d'unes condicions que segurament nosaltres no acceptaríem. Per la meva part, penso que és una novel·la que fa patir, sobretot, és una novel·la que no és alegre, sinó que és realment una novel·la dura, que ens fa posar en la pell del nen, en la pell d'aquest personatge protagonista, i que patim amb ell. Per tant, és una habilitat que té el seu autor per convertir-nos gairebé en protagonistes de la història.